Teniu molt bon aspecte. De veritat? Faig cara de ser un ratpenat capaç de mentir a un mort? Au, va, si fa un moment éreu ple de vitalitat. Si no hagués perdut el regal que em van fer les forces de les tenebres. La clau dels meus poders. Què voleu dir, aquest reliquiari? Ah! D'on l'has tret? L'he trobat. Dóna'm-el! D'acord, no cal posar-se així. El meu vell amic. Junts un altre cop. Ara s'acompliran els meus tenebrosos propòsits i l'últim descendent del Romànov morirà! A la fosca fatal veig un cos fet de miques. Quin horrible malson que no em deixa dormir. No he vist cadàver així. Fa por cada bocí. Però llavors amb l'un ulls i el malson és en mi! Era un home famós, el gran místic de Rússia. Quan el tsar va trair-me em donaren per mort. He fet que paguin per mi, però aquella petit de fugir. Ja pots córrer ben lluny, s'acaba la sort. A la fosca fatal vinc a trobar-te. És la fosca fatal, vols matar. Revenja feliç, s'ha acabat el permís. A la fosca fatal. Queda poc! Hola, noies, escolteu-me, i sí? Puc sentir els meus poders, ara tots em retornen. Vull un llaç i un bon raig de colònia a la pell. Cada peça torna al seu lloc. És el principi del joc. D'Espidània a Anya Reial. Cadell! És la fosca fatal, res no se'n salva. No se n'escapa ningú. És la fosca fatal, pobre de tu. Penja d'un fil el teu cor infantil. És la fosca fatal. Negre llum! A la fosca fatal, mata fins l'aire. A la fosca fatal. He dit el senyal, és la recta final. A la fosca fatal. A la fosca fatal. Com voldria veure una mostra que sabeu que sóc. A la fosca fatal. Au, aneu, la peça és ben vostra. A la fosca fatal. Feu-li mal!